Bueno, ara, respecte a la setmana passada, perdem a Mariano, que ahir el van operar amb una fractura de dits i en principi tot ha anat molt bé. Avui aquesta tarda ja anava cap a casa. Perdem Verdejo per l'expulsió de l'altre dia i Miguel per motius laborals. I la gran notícia és que recuperem a Pau, que reincorpora a l'equip, i Guille, que també està recuperat de la seva trencament fibrilar, i Javi el recuperarem per la sanció que t'arrossegava la setmana passada. És a dir, que jo crec que serem competitius, l'equip sap el que vol de cara a aquest dissabte i jo espero que l'equip faci un molt bon partit. Evidentment que el fet que hi hagi tantes baixes, que hi hagi lesions, que hi ha hagut sancionats i a més tot juntat amb algunes derrotes, sembla que podríem dir que és un moment complicat de la temporada, però jo confio en l'equip, estem treballant per recuperar-nos, estem treballant perquè les coses tornin a funcionar i estic convençut que l'equip tirarà endavant. Aquest dissabte tenim un partit important contra Marfil, un equip tot i que és jove, que tenen molta qualitat, porta amb una dinàmica superpositiva i llavors hem de fer un bon partit per intentar que els 3 punts es quedin aquí i agafar vacances per recuperar tothom i afrontar el tram final de la Lliga el millor possible.